Com cada any, el primer diumenge de maig és sinònim de Fira de la Maduixa de la Vallalta a Sant Pol de Mar, amb l'objectiu de donar a conèixer i potenciar la maduixa del Maresme. La Lourdes va estar durant tota la fira venent les maduixes de Can Giral de Sant Pol de Mar amb tota la il·lusió del món. Som Giral, de Can Giral, venim de la zona de Golinons i bueno, són una família que ja feia temps que fan maduixes i bé, estem aquí per vendre maduixes i per promocionar-ho una miqueta. La fira coincideix amb les jornades gastronòmiques, en les quals els restaurants ofereixen la maduixa en les seves cartes cuinada i elaborada de totes les maneres possibles, segons la imaginació dels cuiners. La fira va començar divendres a 9:15 al Centre Cultural d'Esbarjo amb un concert de la Cobla Sabadell i dissabte de bon matí es van instal·lar totes les paradetes a la plaça del Torrent Arrosser, a primera línia de mar. A les 11 en punt, els més petits van gaudir del taller Pinta't la cara i només mitja hora més tard el Dibuixem al terra, amb la col·laboració de l'Associació Artística de la Vallalta. A les 12 al migdia, dos atractius, el taller de marmelada de maduixa de melmelada escalada i el concert Paisatges sonors per infants i famílies dins del projecte de la llar d'infants Pi del Soldat. Joan Manel Xaucinho va ser el capdavant del concert tocant l'arpa i tot just després va parlar per Sant Pol Med. El concert que hem fet avui és una petita sessió de música en comunitat per la comunitat de Sant Pol, perquè pensem que l'escola és una petita part de la comunitat i en la qual hi participen grans i petits, igual que en el poble. Però de què va el projecte? Doncs el projecte va d'observar la relació que té la infància amb el so. I per això es diu paisatges sonors, perquè no és només música, sinó que és veure on és el so i on està l'acció i el joc de l'infant amb el so. I abans de dinar, el grup Big Band Balona va animar el públic amb el seu característic folk. A la tarda una mica de tot, tas de còctels, sucs i batuts de maduixa ofert per diferents establiments de Sant Pol i Pat Jazz Trio va tocar un jazz en directe que, sens dubte, va entusiasmar a tots els visitants. Mentre a la plaça de l'estació els nens gaudien jugant amb els inflables i petits, i no tan petits, gaudien d'una fabulosa xocolatada popular. Sant Pol Media també va parlar amb un visitant de la fira que estava molt content d'haver vingut un any més. No, ja vinc cada any. Vinc cada any perquè visc aquí a la punta i m'agrada i ho passo bé. El diumenge, a banda de la trobada dels puntaires, es va celebrar una maduixada popular, tallers i espectacles infantils fins l'hora de dinar. I amb tot això podem dir que la 14a Fira de la Maduixa de Sant Pol de Mar, gràcies a l'esforç de l'Ajuntament i de tots els col·laboradors que van amenitzar la jornada, va ser tot un èxit.